I fa 5 mesos de l'accident d'un tren a Sineu i la línia entre aquest poble i Manacor encara no està restablerta. El Partit Popular acusa de deixadesa la Conselleria de Mobilitat, que precisament avui ha anunciat que en 2 setmanes començaran les obres. Han passat 5 mesos de l'accident i, segons l'exconsellera de Mobilitat, encara en falten 9 més perquè es reobri la línia. El PP denuncia que s'ha amagat informació i que el govern ha mostrat deixadesa en un assumpte cabdal que afecta sobretot els usuaris. És una prioritat que se posi en marxa aquest servei públic i se gasten doblers en altres coses, doncs ara molt bé, en electrificar la línia, tot això està molt bé, fantàstic, però el primer és que el servei estigui en condicions. La Conselleria de Mobilitat es justifica. Fer bé les coses significa demanar uns estudis previs, crear un concurs públic i fer un projecte de reforma. Bueno, anem fent la feina de manera molt intensa, el més ràpidament possible, però sobretot el més important és que aquestes obres quedin bé i que un proper govern no hagi d'arreglar coses que haguem deixat malament nosaltres. Amb tot, l'obra està a punt de començar. L'adjudicació de la reforma es farà la setmana que ve i les obres s'iniciaran d'aquí a 15 dies.